Benvinguts, benvingudes, benvingudis a aquest nou vídeo del Casal de Barri Montserratina de Viladecans. Avui, en motiu del 25 de novembre, Dia contra les Violències Masclistes, volem posar sobre la taula quins cossos són desitjables i quins no, i com això afecta les dones a l'hora de viure la nostra vida. Parlem de ser o no objecte de desig. Objecte per què? Depèn de la mirada dels altres, no respon a les meves necessitats. Objecte per què? Respon a la norma social de com han de ser els cossos i perquè depèn de l'aprovació externa de l'entorn. De desig. De desig per què? Tothom tenim la necessitat de ser desitjables, de sentir-nos desitjables, però no només en la nostra sexualitat, sinó en el treball per trobar una feina cara al públic, amb els amics, per formar part d'un grup, en tenir una parella o en poder ser persones de referència. Si és cert que tothom tenim la necessitat de ser i de sentir-nos desitjables com a éssers socials que som, què passa quan els nostres cossos queden fora del desig? Per ser grassos, per estar arrugats, per tenir els pits petits o per anar amb pèls on no toca? I més enllà d'això, què passa amb els cossos que directament queden exclosos al 100% per ser trans, neurodivergents o discapacitats? El que passa és que tot això genera patiment, malestar, soledat i exclusió. Per això us volem fer una proposta. Té dos passos. 1. Deixa de jutjar els cossos dels altres com a cossos no desitjables. 2. Deixa de jutjar el teu cos com a cos no desitjable. I un truquillo. La regla dels 3 segons. Quan vulguis opinar sobre el cos d'algú, pregunta't. El que li vaig a dir es pot arreglar en 3 segons? Si la resposta és que sí, carinyo, tens un moquet que et cau del nas. Si la resposta és que no, pregunta't per què això et molesta i calla la boca. Per què parlem d'això avui, 25 de novembre, dia en contra de les violències masclistes? Doncs, ser i sentir que el nostre cos no és desitjable fa que patim violències com la invisibilització en els mitjans de comunicació, els micromasclismes quotidians, que vivim envoltats d'estereotips o que pensem quins cossos utilitzen les grans marques. Alhora som objecte de mofa d'acudits com «Dile a tu hermana que no está gorda, solo tiene una talla elefante». Tot això pot pujar de nivell i veiem com som humiliades, com patim riures en públic, com podem rebre rebuig o menyspreu a nivell social. I d'aquí que estaríem en les violències més subtils i invisibles, veiem com podem passar a perdre oportunitats de treballar cara al públic, a que se'ns descarti per fer una entrevista de feina, o a que patim tocaments en el metro, al tren, en un concert o a qualsevol lloc gairebé. Si bé tot això no és una correlació de fets, tot això són peces d'un puzzle que ens fan molt més susceptibles de patir agressions sexuals, violacions i assassinat.